Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i somríe-li a la vida. El Club Petanca Martorell ja pot gaudir de les noves instal·lacions. A més d'afegir noves pistes amb 12 de 15 metres per 4 metres, les obres han fet millores a l'edifici. Estem més amples, tenim un parquet de nens que ja tenien, però estan més gran, l'accessibilitat per a persones en cadira de rodes, amb persones que tenen dificultat i que tenim uns lavabos i d'allò preparats per a aquest personal. 200 metres quadrats que aplega una sala de reunions, cuina, menjador, despatx nou i altres serveis. Aquesta inauguració ha coincidit amb el 40è torneig 1 de maig que ha congregat a un bon nombre de participants. Han vingut 53 dobletes, que són 110 jugadors. Amb lot de premis en diverses categories. Primers de general, 4 primers de consolació, 4 de repesca de general i 4 de repesca de consolació. Un club que s'ha convertit en un referent al Baix Llobregat. És un club que en tot el Baix Llobregat és el primer club amb totes aquestes instal·lacions. No n'hi ha poc. Les obres que es troben al costat del futur Museu Històric del Ferrocarril es van endarrerir a causa de la pandèmia global, però ara ja es troben en ple rendiment. A la inauguració ha assistit l'alcalde Xavier Fonollosa, acompanyat de membres de la corporació municipal.